I ara connectem amb la unitat mòbil. Endavant, Laia Bonet, des de Lesbos. En aquells dies van haver de marxar de la seva ciutat perquè la guerra havia empitjorat molt i era impossible sobreviure al seu país. Van començar a caminar cap a Europa, una terra on, els havien dit, respectaven els drets humans. El viatge va ser llarg, perillós i pesat. El darrer tram era amb una barqueta pneumàtica i ella no la volien deixar embarcar perquè estava embarassada. El trajecte va ser dur, perquè van estar a punt d'enfonsar-se diverses vegades. Quan, contents d'arribar a Europa, pensaven que ja estava tot solucionat, els varen tancar a Mòria, un camp de refugiats, deien. Però allò era un lloc infernal, sense condicions i amb tothom amuntegat. Abans hi havia ONGs que els ajudaven tant amb els materials i menjar com amb els tràmits burocràtics, però ara ja no els deixaven entrar. Fa unes setmanes van haver de sortir corrents del camp perquè un incendi de nit el cremà tot. No van poder agafar res del que tenien, ni la documentació que acreditava que esperaven un reconeixement com a refugiats, ni tan sols res de roba. A Maria li costava córrer per l'embaràs tan avançat, però van aconseguir escapar. Van estar 2 dies mal dormint al ras i l'embaràs ja arribava a terme. Uns dies després, la policia els va dur a un nou camp de refugiats. Van veure de seguida que aquell camp, més que un camp de refugiats, era un altre cop una presó. No estava en condicions i només es podien rentar al mar, que tocava una part del camp. Les informacions que cada vegada corrien amb més força deien que estaven expulsant fora d'Europa a tothom que hi havia al camp. No entenien per què les tendes hi posava Nacions Unides si allò era una pressió de l'exèrcit del país, un CIE, per expulsar-los. Per què Nacions Unides col·laborava allí? Per què no deixaven entrar cap ONG ni cap voluntari? Hi havia rumors que els propers a expulsar serien els de la seva tenda. Aquesta nit passada, Maria ha trencat aigües. Els companys de tenda han avisat a tot el camp i d'una tenda propera ha vingut una infermera que els ha ajudat en el part. Quan l'exèrcit els ha vingut a buscar per repatriar-los i han vist que estava naixent un infant, han decidit posposar l'expulsió del país prevista per avui. Al nen li han posat de nom Jesús, que vol dir Salvador, perquè tothom diu que aquest infant els ha evitat l'expatriació. No saben per quant de temps, però poden mantenir l'esperança uns dies més. La notícia ha corregut i els periodistes hem anat al camp, però no ens hi han deixat entrar i només hem pogut parlar amb alguns d'ells a través del filat. Esperen que a principis de gener la Unió Europea humanitzi les seves polítiques d'acollida i deixi de tractar com a delinqüents persones que només fugen d'una guerra buscant una vida millor. Des de Lesbos, que també podria ser Canàries, per TV Betlem, Laia Bonet. Ja la vida pren el pols d'una mare emocionada que no gosa mirar la cara de l'infant que ha dut al món. I entre tanta senzillesa rep el millor present del món. El confort de poca cosa